Maria, i com serà el primer contacte amb els habitants d'aquest planeta? He preparat un discurs que jo crec que és una bona manera de posar-se en contacte amb els extraterrestres. Sí, però, Maria, i si són extraterrestres que volen robar-nos la nostra energia perquè al seu planeta ja no queda res? I si va i volen utilitzar-nos per a fer un experiment? I si ens agarren i ens fan... No, Bolet, no tingues por, eres igual que Babalà. Has de saber que este és l'encontre més esperat per a tota la humanitat. No ens farem enrere. No. Bé, molt bé, val, sí, però jo he buscat entre els meus arxius i mira el que he trobat. Mira, veig. Estem a sales a l'univers. Els científics ho tenen clar. De moment, mai no s'ha trobat vida extraterrestre. Però així, a la Terra, al cine, ja porten molts anys. N'hi ha de bons i de roïns, verds i blaus, enormes i diminuts. Els extraterrestres ja estan entre nosaltres. De moment, només al cine, però que és divertit imaginar-los. I tu, com penses que són? Mira, Bolet, me callet. No te veia. Has vist? Que això no són extraterrestres reals, són de ficció, són de pel·lícula. Sí, però si tu et trobes amb ells, ves a espai. Lo que hem de fer ràpidament és posar esta nau rumb a eixa galàxia. Vinga, ja! Maria, tinc el quadrant de destí. Es tracta del planeta Nimiqueta, just al mig de la galàxia molt poc Quiu, després de la tercera lluna d'Orió. Nimiqueta? Ui, però quin nom més estrany, no? Escolta, com hauran batejat con el nom de Nimiqueta? A qui s'ha ocorrit, això? Segons els meus càlculs, el planeta Nimiqueta és l'origen del senyal. Bueno, molt bé. Escolta, Babalà, que ja estem preparats. Vinga, la velocitat d'esta nau té que ser eixa, la hiperespacial. Molt bé, vinga, gràcies, sí, clar que sí. I tu, Bolet, vinga, ves correguent per a preparar el rumb a eixa galàxia molt poquiu. Vinga. Fins ara, molta sort. Adéu, Bolet. I nosaltres anem cap a eixe planeta. Nimiqueta.